Abans d'entrar en les cartes és important tenir unes nocions de la relació Morià-Rodoreda. Suposo que ja molts les coneixeu, però les dues van ser escriptores, es van conèixer al 1936 a la Institució de les Lletres Catalanes, mentre treballaven allà, i durant la Guerra Civil van coincidir en altres projectes, com per exemple la revista Companya, una revista que va durar un any, del març del 37 al març del 38, feta per dones, destinada a les dones i amb un to clarament antifeixista i feminista, sempre segons el feminisme, diguem, majoritari de l'època. M'ha costat molt fer aquesta tria. 5. És un problema de temps, i el temps, Anna, és bona persona. No hi ha passió que duri tota una vida, i com que sé de quin costat ha de venir el mal, ja em preparo perquè el dolor sigui suportable. 4. A vegades em ve una tendresa súbita i profunda per totes les persones que un dia o altre a la seva vida m'han ofert 4 flors. 3. L'amor no el vull ni en minúscula ni en majúscula. És un joc que a mi em decep. No sé mai si guanyo o si perdo. 2. I aquesta és molt coneguda. Jo, ai la seta de mi, canvio d'angoixes com de vestit, i de la blava passo a la groga, que encara és pitjor. Oh, la que per mi és la millor. Qui no és feliç és perquè no vol, i ja estic cansada de fer de dama de les camèlies. A treballar, a escriure, a veure si faig alguna cosa que el dia de demà pesi en el meu país. Per què Rodoreda ocupa tant d'espai a la nostra tradició? Perquè una senyora que fa 40 anys que va morir, doncs encara està tan present en el nostre panorama literari i continua mantenint a tanta gent ocupada des de tants llocs diferents. Jo crec que a partir d'un moment Mercè Rodoreda va entendre, i ara miraré d'explicar-ho, que ella escrivia per la posteritat. Estimada Anna, m'has fet molta falta i encara me'n faràs més. Abans, si no era feliç, em consolava pensant que la felicitat no existia. Ara, que em sento menys feliç que mai, no tinc ni aquell consol. Perquè existeix, Anna, ha existit uns quants mesos. Per què és tan difícil de trobar persones que siguin iguals o semblants a un? Aquests 2 últims mesos han estat terribles, Anna, i de tant plorar, els dies que estic sola ja ni llàstima no em faig, sinó fàstic. No sé trobar la manera de reaccionar. Abans em sabia refugiar en l'odi i en una certa mena de cinisme. Ara ni això, estic ben refotuda. O així ha estat la revifalla d'una joventut sense joventut. Són els tips de cantar per les carreteres, al parc, aquest nostre tornar a la vida després de 2 anys i mig de guerra, totes les intrigues del castell i aquella incertesa en el futur no llunyà sinó immediat. Escrivint, la senyora s'ha normalitzat, valgui equilibrat una mica. La senyora escriu a grans empentes.